L'any 1982 va néixer la Mútua General de Catalunya i també ho va fer l'Elisabet, a qui avui tothom diu Eli, que en pocs dies de vida es va convertir en mutualista. Ja han passat 37 anys i, tal com ha fet l'Eli, la Mútua ha anat creixent i evolucionant fins al moment que vivim actualment. Una nova etapa en què la Mútua General de Catalunya es converteix en MGC Mútua. Les nombroses visites al pediatre, els esquinços de turmell que es va fer jugant a bàsquet, l'apendicitis que va patir d'adolescent. La Mútua sempre ha estat al costat de l'Eli, en els bons moments i en els que no ho han estat tant, millorant i ampliant totes les cobertures i serveis de les seves assegurances de salut per protegir-la davant de qualsevol cas imprevist. Ara l'Eli, amb 37 anys, serà mare per primer cop. I tal com van fer els seus pares amb ella, protegirà la salut i el benestar de la seva filla, que, seguint la tradició familiar, també es dirà Eli, fent-la mutualista. Una tradició familiar que perdura en el temps. MGC és la teva alternativa i la de la teva família. Som la Mútua d'avui i també la que mira al futur. MGC Mútua. Tu decideixes.